Gràcies, bona tarda. Hem arribat a la primera entrega de premis d'aquesta tarda i per això demanem la presència a l'escenari del jurat. Si us plau, Rodolfo Castellanos, Jerónimo Forteza, Maxim Llanarelli i Emili Gutiérrez. Doncs de clàssic A2, nivell 1, el tercer premi, la medalla de bronze, que entrega Rodolfo Castellanos. És per a Sofía Korotokov, Escuela de Dansa María del Ángel. Segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza. A Ariadna Díaz, Espai Físic. I anem pel primer premi, la medalla d'or més J, entrega Rodolfo Castellanos. A Loren García, Espai Físic. A2, nivell 2, el tercer premi, la medalla de bronze, entrega Jerónimo Forteza. A Mariona Sanz, Escola de Dansa Adagio. El segon premi, la medalla de plata, entrega Rodolfo Castellanos. A Yaiza Valencia, Espai Físic. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Jerónimo Forteza. A Clara Grima, La Fàbrica. Menkes col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa Jove donant un val d'un 10% de descompte per a material de dansa. Fa entrega a Rodolfo Castellanos i el guanyador és Yaiza Valencia, Espai Físic. I l'Institut Artístic Oriol Martorell col·labora a l'11è Premi Jujol amb una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza i el guanyador és Clara Grima, La Fàbrica. L'Institut Artístic Oriol Martorell col·labora amb nosaltres amb una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza i el guanyador és Mariona Sanz, Escola de Dansa Adagio. També l'Escola de Ballet David Campos col·labora a l'11è Premi Jujol amb una beca pel curs d'estiu. Fa entrega Rodolfo Castellanos a Ona Pasqual, La Fàbrica. Passem a la disciplina
disciplina de contemporani, el jurat ha decidit requalificar la coreografia número 116, Jordi Rodés, al nivell 2 i tornarà a ballar en aquesta categoria. I passem a contemporani A3, nivell 1. El tercer premi, la medalla de bronze, entrega Maxim Llanarelli a Paula Turonell, Tempo Ballet, Mariona Casal. El segon premi, la medalla de plata, entrega Emili Gutiérrez a Nora Ros, estudi dansa, 6è sentit. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Maxim Llanarelli a Carla Ferrer, escènic dansa. Enhorabona a tots i a totes. En breus minuts continuem amb el concurs. Gràcies. Bé, ja hem arribat a la segona entrega de premis d'aquesta tarda i per això demanem la presència a l'escenari del jurat. Rodolfo Castellanos, Jerónimo Forteza, Maxim Llanarelli i Emili Gutiérrez. Sisplau. I per clàssic A3, nivell 1, un tercer i un segon premi. El tercer premi, la medalla de bronze, que entrega Rodolfo Castellanos, és per Laura Conesa, Escuela de Danza María del Ángel. El segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza a Raquel Serrano, Escuela de Danza María del Ángel. L'Institut Artístic Oriol Martorell col·labora amb l'11è Premi Jujol amb una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza i és per Laura Conesa, Escola de Dansa María del Ángel. Clàssic A3, nivell 2. El tercer premi, la medalla de bronze, entrega Rodolfo Castellanos a Elna Parramon, Escola de Dansa Marisa Llobet. El segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza a Míriam Verdier, Ballet Russo. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Rodolfo Castellanos i és per Carla Reinés, Escola de Dansa Marisa Llobet.
Marquès participa a l'11è Premi Jujol amb un val de descompte del 10% per material de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza a Juliette Hurs, ballet russe. Class Dance també col·labora amb el Premi Jujol donant un val de 60 euros. Fa entrega Rodolfo Castellanos i és per Joan Sampere, Centre de Dansa de Catalunya. Demaret també col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa donant unes puntes. Fa entrega Rodolfo Castellanos i les puntes són per Emma Camino, Escola Ballet Russe. Barcelona Dance Center col·labora amb l'11è Premi Jujol amb mitja beca per al curs de formació Summer Intensive. Fa entrega Jerónimo Forteza i el guanyador és Judit Alcoba, Tempo Ballet Mariona Casany. Barcelona Dance Center col·labora amb nosaltres amb mitja beca per al curs de formació Summer Intensive. Fa entrega Rodolfo Castellanos i aquest cop el guanyador és Ariadna Alvesa, Estudi Disseny. I una tercera mitja beca. Barcelona Dance Center col·labora amb nosaltres amb mitja beca per al curs de formació Summer Intensive. Fa entrega Jerónimo Forteza i és per Aina Guitar, Tempo Ballet. L'Institut Artístic Oriol Martorell col·labora a l'11è Premi Jujol amb una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza i el guanyador és Carla Ferrer, Escènic Dansa. L'Institut Artístic Oriol Martorell, una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza i el guanyador és Núria Pudolà, La Fàbrica. I l'última beca, l'Escola de Ballet David Campos col·labora amb l'11è Premi Jujol amb una beca per al curs d'estiu. Fa entrega Rodolfo Castellanos i el guanyador és Maria Agustí, Espai Físic. Disciplina contemporani, A3, nivell 2. El tercer premi, la medalla de bronze, entrega a Mili Gutiérrez. Gisela Bujalance, Espai Físic. Segon premi, medalla de plata, entrega Maxim Llanarelli. Malca Monge, Espai Físic. I anem al primer premi, la medalla d'or. I la jota que entrega Emili Gutiérrez és per Jordi Rodés, Dance Studio.
Dansa d'Espí també col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa Jove amb una beca per al curs d'estiu. Fa entrega Maxim Llanarelli i el guanyador és Jordi Rodés, Dansa Estudio. Felicitats, enhorabona a tots i a totes. En breus minuts continuem amb el premi. Gràcies, hem arribat a l'última entrega de premis d'aquest concurs i demanem la presència a l'escenari del jurat. Si us plau, Rodolfo Castellanos, Jerónimo Forteza, Maxim Llanarelli, Emili Gutiérrez. Clàssic A4, tercer premi, la medalla de bronze, que entrega Rodolfo Castellanos, és per Martina Bueno, ballet russo. Segon premi, la medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza. A Elena Lojukudi, ballet russo. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Rodolfo Castellanos. I és per Yachue García, Centre de Dansa de Catalunya. Dance col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa donant unes puntes, fa entrega Jerónimo Forteza, i les puntes són per Yachue García, Centre de Dansa de Catalunya. Barcelona Dance Center col·labora amb l'11è Premi Jujol amb mitja beca per al curs de formació Summer Intensive. Fa entrega Rodolfo Castellanos i la beca és per Xavier Lara, Escola de Dansa Marisa Llobés. Barcelona Dance Center col·labora a l'11è Premi Jujol amb mitja beca per al curs de formació Summer Intensive. Fa entrega Jerónimo Forteza i aquesta mitja beca és per Gisela Mañés, Escola de Dansa Marisa Llobés. El Centre Cultural de Terrassa per Dansa col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa donant un descompte del 33% per al curs intensiu d'estiu. Fa entrega Rodolfo Castellanos i és per Elena Lojudice, ballet russo. L'Escola de Ballet David Campos col·labora a l'11è Premi Jujol amb una beca per al curs d'estiu. Fa entrega Jerónimo Forteza i la beca és per Carlota Nubiola, Escuela de Danza María de los Ángeles. Contemporani A4, tercer premi. La medalla de bronze, entrega Emili Gutiérrez, i és per Elena Messià, l'estudi Escola de Dansa.
El segon premi, la medalla de plata, entrega Maxim Llanarelli i és per Òscar Rodríguez, l'estudi Escola de Dansa. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Emili Gutiérrez. I aquest primer premi és per Lucía Taylor, Escola Fusió Dansa. I finalment, l'Espai Físic Escola de Dansa col·labora a l'11è Premi Jujol de Dansa Jove donant una beca pel curs d'estiu, entrega Maxim Llanarelli i és per Òscar Rodríguez, estudi Escola de Dansa. Enhorabona, gràcies a tothom, moltíssimes gràcies. Esperem retrobar-nos a la propera edició del Jujol, esperem sense mascaretes, sense restriccions, però mentre, ja ho sabem, no? Seguim vivint la dansa. Gràcies.